Boas tardes, bona tarda a todas e a todos. O galego, a nosa lingua mai, és una de les més de 250 llengües que es parlen a Catalunya. Ens sentim orgulloses que el futur d'aquest país, ara mateix en un moment crucial, també es construeixi en gallec de la mà de persones com l'Anxo, el Liago, la Salomé, el Roy, el Xurxo o l'Helena. Totes elles formen part, com jo mateix, de l'Assemblea Cultural Galega de Barcelona, un projecte associatiu autogestionat que és el paraigües sota el que creixen i treballen un grapadet d'entitats lligades a les identitats gallega i catalana que lluitem per reforçar els lligams i les xarxes entre les persones i els col·lectius davant l'individualisme. Des del nostre naixement compartim els objectius de la xarxa d'entitats i tenim present el compromís amb la realitat social i política de Catalunya i entenem que estimar i defensar el gallec és estimar i defensar el català. De la mateixa manera que el català és la nostra llengua, cremos que o galego tamén é a vosa lingua, é parte do patrimonio cultural de Cataluña e da súa xente. Somos irmáns e irmás nunha mesma loita, a defensa das nosas linguas, das nostras lenguas, galego e catalán, como columna vertebral da nosa construción como país, como a popla. Aquest era l'inici del nostre manifest del Dia de les Lletres Gallegues i Catalanes, que vam celebrar el passat 17 de maig del 2013, una declaració de voluntats que defensem de manera ferma. Per això, quan s'ataca la pedra angular de l'aprenentatge d'un idioma, en aquest cas un patrimoni pedagògic, com és el model d'immersió al sistema educatiu català, ens col·loquem des de l'Assemblea Cultural Galega de Barcelona i ens col·locarem al costat de la majoria d'aquest poble que treballa i lluita per mantenir el català en el lloc que li correspon a les aules d'aquest país. Defensem l'escola en català, do mesmo xeito que defendemos a escola en galego, perquè creiem fermament que aquesta també és la nostra llengua. És la nostra llengua d'acollida, la nostra llengua comuna. És l'idioma que ens uneix a tots i a totes, un element clau de la vertebració social i cultural del país i una eina bàsica d'integració sempre i quan la conquesta dels drets lingüístics vagi acompanyada de la conquesta dels drets socials. Per això hem de lligar la feina de defensa de l'idioma, ja sigui aquí o a Galícia, a les lluites de cada dia, a les lluites feministes, ecologistes, per una vivenda digna o per una educació i una sanitat públiques i de qualitat. Des de la nostra experiència, com a persones nouvingudes que hem adoptat el català com llengua pròpia, tenim l'obligació de demanar a les administracions públiques que no es doni ni un pas enrere en la defensa de l'idioma. Cada persona que arribi a Catalunya ha de poder aprendre el català i és obligació dels poders públics, locals, provincials i autonòmics facilitar aquest aprenentatge, que tothom que vulgui apropar-se al català ho pugui fer. Acabem amb les paraules del Terço Emilio Ferreiro, un poeta gallec que ens recorda que la feina no només és de les administracions. Com a ciutadans i ciutadanes també tenim un compromís amb la terra i el seu idioma, una tasca ben senzilla. La millor defensa que podem fer de la llengua és parlar-la, escriure-la, ja sigui a casa, a l'escola, a les xarxes socials, amb els amics, amb les amigues, amb la parella, amb qui sigui. Deia el Terço Emilio: o povo quere terra, como ante una fábula, a terra quere povo para ser fecundada. Nunca virá de fora remedio ou esperanza. Gracias, grazas para axudarnos a facer do catalán a nosa lingua. Sabede que o galego tamén é a vosa.